Creixem per millorar. Grup Covesa, patrocinador oficial del Girona Futbol Club, estrena noves instal·lacions a Fornells de la Selva. Descobreix-les al número 10 de la carretera N2. T'oferim més de 6.000 metres quadrats i els millors equipaments. Amb les darreres novetats de la gamma Ford i els millors serveis postvenda pel teu vehicle. T'esperem de dilluns a dissabte. Recorda, si vols un Ford, pensa en Covesa.